Els tres jutges. Coll de Tres Creus. El paller de tot l'any i Montserrat. La porquerissa. Som davant de la porquerissa, amb el paller de tot l'any i Montserrat al darrere. Al nord, els castellots de tanca, amb els Pirineus al fons. Avui ens fixem en la porquerissa per la seva espectacularitat. Després d'un espès alzinar, arribem a la Font de la Pola. Un lloc fantàstic per esmorzar i per fer-la petar una estona. Turó de l'Alzina del Norbert. Som davant del roquissar del Coll de Tanca i admirem des d'aquí una bona panoràmica. Reemprenem el camí, donem una última ullada als castellots de Tanca on hem estat i arribem al cim de la Pola on hi ha un vèrtex geodèsic que ens dona la benvinguda. El turó de la Pola o de les Tres Creus té 930 metres d'altitud i té una impressionant panoràmica de 360 graus. La Mola, el Cavall Bernat, Paller, el Montcau, la porquerissa des de sobre, el Coll de les Tres Creus i l'Alzina del Salari, on cada dia som més colla entre setmana. És l'hora de pujar els cotxes. Tots? No. El Vicenç Frutos, com altres vegades, se'n va caminant fins a casa. Fa goig passejar per Mata de Pere.